També la podem trobar per aquí. Sí, sí, sí. A veure, anem a l'Esvergínia? A veure, em diuen, anem a l'Albergínia. A veure. Doncs a vegades pots dir, avui he fet el Virgínia al forn, poses això, o doncs, pots insinuar-ho en un altre context. Quin context? Home, Helena, hi ha altre context, no? No ho pillo. Un context més eròtic. No tinc... A veure. A veure, hauràs d'explicar-ho millor perquè tu, estimat David, a mi m'han dit l'Esvergínia i penso, vols fruita d'Esvergínia? Sí, m'agrada. Vols una fruiteta d'Esvergínia? El préssec, no?, que és com el cul, també. A veure, perdona, David, però una pregunteta de boomer. Per què el préssec és un cul? A veure, el préssec ensenya'l-la, en si no és un Albert, cul, perquè tu veus un préssec i no li veus un cul, però clar, l'emoticona està feta d'una forma A veure, que ensenya-m'ho. pot insinuar dues natges. Aquí les tenim. Home, Ja afeitades, Explica'm el text d'aquesta emoticona. L'acompanyaria, Tu comences el això. text i acabes així. Posa'm un exemple. No m'ho estàs posant fàcil avui, Helena, però... doncs... T'has quedat en blanc? Sí. David, mira... Home, és que tu dius, ha jugat com un perseguet tan bonic i dius, home, que monos.